Buenos días, señores. ¿Qué tal? Bon dia tinguin. Coño, si hi ha gent aquí. Què? Bones. Senyores, què tal? Hola. Ostres, tu. Guarda de los ríos, tío. Ara ve d'aquí. Centre de quart. Bueno. Ha seguit per la gent aquí, eh? Què t'excusa? Ai, em vaig perdre. Vale! Havies d'anar endavant, Josep. Haurem de mullar. Vai. Vinga. Ei. Has fet una foto, ja? Sí. Hola, què feu aquí? Domènec. Què? Et treus coses o què? No, cadera trencada ja, eh? Cadena trencada? Sí, no, sí. Ja porten algun trac, aquestos? Noi, no ho sé, jo... Jo els tenia darrere teu, Josep, Bueno, perquè tu el trac no el segueixes per res. a davant ja te pots imaginar qui deu haver-hi, els d'Esteve i l'Andreu. Molt bé, doncs. Va, son, vinga, que som a l'avinguda dels Suros, eh? Digue-me. Qui passa? Ah, sí. Si els haguéssim plantat, aquí a l'avinguda aquesta. Sí, és preciós. Vinga. Deixa'm posar guapa. Va, Marissa. Vinga. Podria que esperem els últims aquí dalt, Marissa? Bueno. Què feu, que s'esborça? Pepe, Cap allà, no? que s'esborça? Ah, dalt al Puigdarques, però a Barcelona. Canviat la ruta. Ei.
Però i el trat no els hi marcava? Filmant que tens tot el remat esgarriat. Bueno, ja es tracta d'això, de que estigués esgarriat, Tu! ¿Por aquí? Para ir por asfalto. ¿Para dónde? ¿Por aquí o por aquí? Tu, No sé si vindran els altres, qui queda darrere? No havia fet mai aquesta? Ara està molt malament, abans estava bé, era molt ràpida. Aquí hi havia un molí. Un molí que hi havia, no ho veus? Pilar? Sí, ara són aquí darrere. Està al punt de plom. De canvi no... Ui, ui. Ui, és terrible, no? Filma, filma. Tot és tan lleuger que... No sabia com descansar I se't queda els dits, i ha dit, Heu cridat calleros, Heu passat per la teva nau. Que hi ha hagut gent que han seguit. Ah, molt bé. Ara, a Panedes. Al barri de Panedes estem ara, sí. I ara hem tornant ara, Sí.
Què ha passat ara? Cadena? Carn de llot? Eh? Això és Can Llong. Això és tan lloc, et juro? Sí. Ah, ja Ah. ho sé, avui allà al pavelló. Hi ha una meva amiga que ven... A la dreta. Esquerra. I brought you something close to me and left with something new. See through your hair. You haunt my dreams. There's nothing to do but believe. Just believe.